Sota la voluntat d'atendre les necessitats i inquietuds dels veïns del municipi, l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha posat en marxa una iniciativa coneguda com a Quedem a la plaça. El projecte consisteix en unes reunions mensuals obertes a tothom en forma de berenar popular per tal de poder atendre les peticions dels veïns i solucionar-les el més aviat possible. Aquestes reunions tindran lloc cada vegada a una plaça diferent dels tres nuclis del municipi, Begudà, La Canya i Sant Joan. És una de les primeres accions de govern que teníem clares, que recollíem de tot aquest procés que hem anat fent fins ara, i d'aquesta manera, amb el Quedem a la plaça, doncs, tindrem una oportunitat d'una proximitat molt més relaxada, però alhora per poder treballar temes que són importants. Hem calculat aproximadament que seran 12 les places on anirem a visitar, doncs, els ciutadans. Comencem per Sant Joan, la propera serà La Canya, després continuarem per Begudà i així anirem fent fins a arribar a tots els barris del nostre municipi. La primera de les reunions tindrà lloc aquest proper dijous dia 12 a les 5 de la tarda a la plaça Cal Rei. En la mateixa línia, el consistori també posarà en funcionament dos punts d'atenció ciutadana a La Canya i Begudà per atendre les necessitats dels veïns del municipi.